Continuem a l'illa de Robinson, ja són pràcticament 5 minuts per les 8. Estem en el moment, en la franja del programa, en què venim amb el llibre sota el braç, amb un llibre a la mà. En aquest cas, presentem la matemàtica de la història. És a dir, allò que vindria a corroborar que hi ha cicles i que es repeteixen. El que passa és que molta gent tracta de dir que no, que la història és irrepetible o que en tot cas són casualitats. D'això en parlarem avui amb en Juli Gutiérrez, què tal? Molt bé, encantat de ser. Alexandre Deulofeu és l'inspirador, Juli, d'un llibre. Alexandre Deulofeu és l'inspirador d'una manera diferent d'entendre la història i, per tant, la vida. Aleshores, Deulofeu, sense voler-ho, perquè realment va ser sense voler, va trobar que hi havia unes constants que s'aniran repetint al llarg de la història de la humanitat. Ell parla de civilitzacions i dintre de les civilitzacions parlarà d'imperis. I dirà coses que tots estem d'acord. Vull dir que va haver-hi una civilització grega, una civilització egípcia, però clar, aleshores diu, no, és que totes duren 5.100 anys. Totes tenen 3 fases determinades, que són 3 cicles fatals de 1.700. I a més, hi ha una part que és de fragmentació i de llibertat i de creació, i després una segona part que és d'unificació demogràfica i de pèrdua de la personalitat. Tot això, de cop i volta, ja un dia ho tenia molt clar. Bàsicament va anar bastant de pressa, sí. El Joan Minyaspre, quan va sentir tot això, ja coneixia el Juli Gutiérrez Deulofeu, net del Juli... No, nosaltres som una editorial molt petita i bonica i independent en llengua catalana i tal. Vam néixer fa un parell o 3 d'anys amb la intenció... I vau confiar en aquesta idea? Sí. A mi m'havien parlat d'una teoria que era la matemàtica de la història i parlava d'un tal Alexandre Deulofeu, no? I deia que aquest home, aquest savi empordanès, estudiant els cicles històrics, estudiant el passat, primer des de l'exili i després des de la seva farmàcia de Figueres, havia estat capaç de pronosticar què passaria en el futur. I tot allò que va anar dient es va anar complint. I, per tant, vam pensar aquesta joia, aquesta petita joia... El Nostradamus del segle XXI. L'hem de publicar. Vam contactar amb el Juli Gutiérrez. I li vau encarregar. O sigui que hi ha una editorial que coneix la història i contacta amb el net. Amb el net que soc jo. Per part, diguem-ne, de mare, no? Correcte, sí. Jo portava 23 anys o 25, des que era molt jovenet, intentant repensar o intentant entendre per què ningú s'escoltava Alexandre Deulofeu. Ja no perquè fos el net, sinó perquè si un senyor, quan està a l'exili, en ple exili, en plena guerra mundial, que els alemanys estan guanyant, i diu, no patiu que Alemanya perdrà. I diu, i no patiu que el comunisme no anirà més enllà de la URSS. I sapigueu que Anglaterra i França perdran les colònies. I llavors ja es tornava boig del tot i deien que allà a Montpellier amb els catalans exiliats. I penseu que al voltant del 2029 Catalunya serà una nació lliure i independent. Al voltant del 2029, però molts anys amunt o avall? Al voltant. Això depèn una mica de nosaltres, no? Si ho fem més bé ho podem avançar, si ho fem malament, igual ho retardarem una mica, però jo penso que ara la cosa va bé, sobretot perquè des de Madrid es fan les coses molt malament, no? La teoria de la història cíclica o de la matemàtica aplicada a la història s'ha corroborat, com dieu, moltes vegades i no ha fallat pràcticament mai? El drama, entre cometes, és que realment tot allò que Deulofeu pronostica des dels anys 30 pocs... Tot. És a dir, ell escriu el primer llibre, que és Catalunya i l'Europa futura, l'any 34. I ja diu que Catalunya ha de tenir un paper principalíssim en la construcció d'aquesta Europa del segle XXI. Però quan estan a l'exili a Montpellier, quan comença a escriure llibres, que els comença a escriure als anys 40, 50, i en el llibre anem reflexant totes les prediccions que fa en el moment que les va fer, avui la URSS no existeix. Hi ha molta gent que no sap que hi havia la URSS. Però és que Deulofeu, als anys 40, ja va dir, al voltant de l'any 2000, la URSS desapareixerà, es desintegrarà, i aquesta Alemanya, ara dividida, que emplaça l'Inrei en el seu moment, ocuparà l'espai central. I anirem cap a una Unió Europea, però no aquesta que n'estan venent d'Unió Europea d'Estats, sinó una Unió Europea de nacions vernacles. Tot això, en Deulofeu ho diu als anys 40. Ell mor al 78, sí. Allà a Figueres. A Figueres, sí. És empordanès, a l'empordanès. Jo no sé si els últims anys anava seguint l'actualitat el teu avi. Sí, Deulofeu segueix l'actualitat i és un home que en els últims anys es retira una mica del món. Sí, que ho veiem en una fotografia. Exactament, això és a l'exili de Montpellier quan feia de pagès, per guanyar-se la vida. I ell feia de pagès, escrivia llibres, feia música amb una trup de músics allò ambulants,
i anava repensant el món i parlava moltíssim amb en Francesc Pujols a Montpellier. Llavors, Pujols és el que li dona el nom de la matemàtica de la història i a partir d'aquí Deulofeu segueix la història i lamenta com la història passa com ell vol, mentre que els dirigents i els polítics no l'han fet mai ni cas. Jo no sé si quan trobeu el net compleix les expectatives de persona que se li pot encarregar feina d'investigació, perquè, clar, la teva professió ja és aquesta, investigador, historiador... No. O no té res a veure, no? Jo vaig estudiar enginyeria agrícola, llavors vaig anar a parar a la Caixa, perquè la vida et porta a treballar en llocs que no són els que toquen. A partir d'un cert moment la vida es complica, deixo aquesta feina i em dedico, entre cometes, a viure més i a pensar molt més i agafar la matemàtica de la història, que era ja una mena de creu que portava a l'esquena, buscant que algun dia digués sí, aquí tenim un filó, però jo espero que això sigui un filó. I apareixen aquesta gent, anem a dinar a Figueres, allà on anaven Dalí sempre, allà al Hotel Duran, a Calateta, i allà doncs, comencem a muntar aquest edifici que ara ha reixit i espero que sigui el començament d'una llarguíssima col·laboració. Això quan ha sortit? Quan ho heu tret, això? Mira, això haurà sortit farà uns 3 mesos, aproximadament. 3 mesos? O sigui, una mica abans de Sant Jordi? Sí, va sortir just per Sant Jordi. Pràcticament no ens va donar temps de fer gaire promoció. Ara comencem... Com pensem també que és un llibre de molta volada, perquè pensem que és un llibre que es mantindrà molt de temps i donades les circumstàncies, donada l'actualitat, doncs pensem que és un llibre que aguantarà molts anys. Si Deulofeu no s'equivoca, fins l'any 2029 com a mínim. Caram, largo me lo fiáis, que deia aquell, no? No, de tota manera, Alexandre Deulofeu parla que la desintegració de l'imperi espanyol, la data de caducitat és l'any 2029. No diu que és molt probable que en aquesta decadència de l'imperi, quan ja ho va perdent absolutament tot, n'hi hagi pobles que es puguin alliberar abans. Vagi perdent llençols en cada una de les vegades. Sí, els anirà perdent indiscutiblement. Sí? Sí, això és indiscutible. Jo, Juli, et volia preguntar, perquè clar, jo no m'he pogut llegir encara tot el llibre, l'he fullejat molt somerament. Es contemplen aquí fórmules matemàtiques o és bàsicament tot una semàntica? És a dir, la matemàtica de la història és bàsicament un estudi cíclic, no hi ha una fórmula que diguis... No hi ha una fórmula matemàtica, no. Els cicles, per exemple, de fa 50 anys podien ser de 7 anys. Ara potser s'estan repetint cicles de 5 o segueixen mantenint-se... És a dir, la crisi del 2008 acabarà el 2015 i, per tant... Deulofeu, aquests microcicles, ell no hi entra. Ell no hi entra. Ell l'únic que et marca... Ell entra en els cicles de 5.000 anys. Ell et marca unes tendències, no? Ell marca unes tendències. Llavors dius... El que passa és que, coneguent la matemàtica de la història, entens moltes coses, no? Dius, clar, es crea un estat del benestar que neix el 47, amb el Pla Marshall, etc. I dura, curiosament, fins que s'enfonsa la URSS. L'endemà, quan s'enfonsa la URSS, el treballador occidental o capitalista ja no té un lloc on anar a mirar. Aleshores comencen de manera insensible i continuada crisis financero-econòmiques que ens estan abocant a la misèria, no? Clar, Deulofeu diu, passar una crisi econòmica, no, però si tu mires les corbes deulofelianes, saps que ens trobem una fase a baix de tot, de màxima despersonalitat, de poca possibilitat de l'individu d'escollir, i jo penso que avui dia l'Estat ens té molt i molt controlats. Quan descobreix el teu avi que Europa creixeria a l'ombra d'una Alemanya teòricament perdedora de 2 guerres mundials? Correcte. Deulofeu estudia els cicles, estudia els processos de naixement i decadència de les formes imperials dintre la fase d'unificació. Aleshores, el món occidental comença amb un primer imperi, que és l'imperi espanyol, que ell considera format amb el casament dels reis catòlics, per tant, 550 anys després, que és la vida mitjana dels estats, això se'n va, desapareix. Llavors, en un temps prudencial, apareix una altra forma imperial que serà França. Després Anglaterra, i finalment, a partir del 1800, ell detecta com tots els símptomes d'inici d'un procés imperial comencen a la zona dels pobles germànics. Clar, diu, 1800, li costen 550 anys, que Alemanya passa uns processos agressius terribles que acaben amb la derrota de Hitler, i automàticament, quan sembla derrotada per sempre, Deulofeu és quan ens diu no, és que ara aquest imperi, com tots, entrarà en la fase de plenitud, coincidint amb la fase de decrepitud dels altres imperis europeus. Esclar, Alemanya, amb les seves polítiques econòmiques, socials i mentals, està aconseguint fer trontollar tots els imaginaris propis, per exemple, dels països mediterranis. A Grècia els ha destrossat. Ara a Espanya li ha fet canviar la Constitució d'amagat. Però és que ara li toca al senyor Hollande. França no sap què ha de fer, tampoc. I, esclar,
Aquestes crisis econòmiques que provoquen que el poble no estigui content. Quan tens la butxaca plena, ser català o castellà o xinès és igual. Però quan les coses van mal dades has de buscar un enemic. I que això toca en el moment que toca. Clar, aleshores què passarà? Catalans, bascos, especialment, però després poder castellans o andalusos, o bretons, a Perpinyà, mitja Europa es començarà a rebel·lar contra aquesta situació. Europa de les nacions, més que Europa dels estats? Aquest és el gran fracàs de la Unió Europea, no? Des de la Societat de Nacions s'ha intentat fer una Europa mercantilista d'estats. I Deulofeu parlava d'una gran, en els moments d'eufòria juvenil, d'una gran confederació de pobles europeus sota l'ègida d'Alemanya. Clar, aleshores, què veurem en aquests moments? O que ja comencem a veure, no? És a dir, un procés de forces centrífugues que trencaran els vells estats i forces centrípetes que ens portaran cap a un centre aglutinador que serà Alemanya. Això tindrà coses bones i coses dolentes. 9 volums? Sí. Veig aquí un recull de 9 volums, és a dir, això què és? Un primer lliurament? Vam descobrir que la matemàtica de la història d'aquesta ment lúcida que era Alexandre Deulofeu es composava de 9 volums i vam veure que era una obra bastant impublicable i el que li vam proposar a en Juli era fer un bon resum de la matemàtica de la història. Això és un breu resum de 9 volums sobre la teoria de la matemàtica històrica. El que volíem era fer un llibre que tothom pogués llegir per d'aquesta manera rescatar de l'oblit el personatge Alexandre Deulofeu i tot el seu ideari. Per tant, calia fer un sol llibre on en aquest llibre analitzés tot allò del que parlava Alexandre Deulofeu, que de fet era el món sencer. M'imagino que l'èxit del fracàs, en alguns casos, trigarà anys a constatar-se sobre algunes de les coses que diu. N'hi ha alguna, Juli, que estigui, diguem-ne, en aquests moments jugant-se a sobre de la taula? Sí, és a dir, clar, mira, en els seus moments, l'any 50, quan torna de l'exili, perquè ell es passa 9 anys a l'exili, perquè és un català, és un patriota... Està allà a Montpeller, està a Montpeller, fent de músic, fent de pagès, fa el que pot, no? I pensant molt, sobretot. Clar, en aquells moments, en Manuel Brunet, que escrivia El Destino, quan va llegir que Alemanya seria, que se reunificaria, que la URSS desapareixeria, que França i Anglaterra perdien les colònies, va dir, bé, només el temps ens dirà si és veritat o és mentida, no? Si Deulofeu realment li ha pres el pols al rellotge de la història. Avui, el dia no sé quin som de l'any 2014, la URSS no existeix, Anglaterra i França no tenen colònies, Alemanya està unificada, i quina ens toca ara? Una que ens toca molt de prop, no? Clar, Deulofeu s'atreveix a afirmar als anys 60 que Catalunya és la mare de la cultura europea, que és el bressol de l'art romànic de tota una cultura com van ser els grecs en la cultura clàssica. I diu, el moment d'alliberament parcial, evidentment, de Catalunya vindrà ara, aviat, a voltants del 2029. Era impensable fa 10 anys enrere això que està passant a Catalunya en aquests moments. Era impensable que des de Madrid ens diguessin nazis. Era impensable el grau d'estupidesa dels nostres dirigents centralistes, no? Per tant, ho veurem. És a dir, d'aquí 5 anys, quan tornem aquí, veuràs que les coses seran diferents. No, és una bona notícia per l'Igor Llongueras, perquè tens 15 anys, com a mínim, de feina a la teva secció de l'Espanya. Sí, esperem que siguin menys, És a dir, aquests 15 anys que tens per davant per veure com encara que sigui mica en mica, en plan estertori, l'estat espanyol ens segueixi demostrant estimació. M'ha anat molt bé aquest final d'entrevista, perquè realment ha estat com un... Què ens portes avui, Igor? Em portes un